Molt bona tarda. Moltíssimes gràcies per acompanyar-vos avui en aquesta conferència de la Marta Marindòmine, que és a la vegada una conferència pública del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona i la clausura d'un curs extraordinari que la Marta ha impartit aquestes últimes setmanes a l'Institut d'Humanitats. Em sembla que alguns de vosaltres heu pogut seguir aquest curs i que s'ha celebrat amb motiu de, bueno, amb l'excusa, no?, que l'any que ve se celebrarà el 35è aniversari de la mort de Primo Levi, i la Marta ens va venir a presentar fa un temps aquesta proposta, no?, de reflexionar sobre quin era el llegat de Primo Levi avui i quin era també, no?, les lliçons que ens donava Primo Levi per analitzar la figura, sobretot, del testimoni en la societat contemporània. A mi m'agradaria donar molt la benvinguda a la Marta. Ens fa una il·lusió molt, molt especial que avui sigui aquí amb nosaltres, no només perquè és una col·laboradora molt estimada del Centre de Cultura Contemporània, sinó també perquè la saludem avui ja com la seva nova condició de directora del Born Centre de Cultura i Memòria, un lloc on va accedir fa uns pocs mesos, no?, a través d'un concurs públic, després de passar 20 anys al Canadà, on dirigia el Centre per la Memòria i els Estudis Testimonials, a la Universitat de Laurier, a Ontario, al Canadà. I és, per tant, una doble satisfacció, no?, doncs rebre aquí la Marta, no?, on aporta tot aquest bagatge adquirit al Canadà. Durant tots aquests anys on ha estat reflexionant abastament sobre el paper de la memòria en la construcció de les societats contemporànies. A mi m'agradaria destacar que la Marta, a més de tenir una trajectòria acadèmica brillant al Canadà i també a casa nostra, no?, perquè ha col·laborat amb la Universitat de Barcelona i amb la Universitat de París a la Sorbona, em sembla que és una creadora molt, molt multidisciplinar, no?, ha treballat en els terrenys de la literatura, ha escrit aquest llibre meravellós que es diu Fugir, era el més vell que teníem, que ha estat guardonat amb un Premi Ciutat de Barcelona, amb el Premi Amat Piniella i també amb el Premi Serra d'Or, i traduït al castellà per Galàxia Gutenberg. Ha també conreat el gènere del cinema, no?, ha fet alguns documentals, i ha tingut també algunes col·laboracions en el món del teatre, ha estat col·laborant recentment amb el Teatre Nacional de Catalunya, amb el de Camaró. No? Per tant, és una persona que realment té una vocació creativa molt, molt destacable. A mi també m'agradaria destacar la seva dimensió poètica en tota la seva escriptura, en la manera de parlar, l'amor per la llengua. Crec que és una persona que cultiva aquesta cosa tan important també, no?, en la literatura del testimoniatge, que és donar al llenguatge i a les paraules el valor que realment tenen. Avui, com dèiem, la Marta ens parlarà de quin és el llegat de Primo Levi com a testimoni, no? Ella ha estat fent aquest curs, com deia, a l'Institut d'Humanitats, i sense més preàmbuls li cedeixo la paraula. Moltes gràcies. És un plaer ser aquí amb tots vosaltres i aquí al teu costat, Judit, moltíssimes gràcies. Ara, com tu dius, amb un nou càrrec i, per tant, potser amb possibles col·laboracions. Bé, bon vespre, i bon vespre també a les persones que ens segueixen online. Aquesta sessió, com acaba de dir la Judit, és la culminació d'un seminari que es va dur a terme durant el mes de novembre, un cop a la setmana, i que vam tenir l'oportunitat de reflexionar i debatre sobre quatre obres que podríem dir que són les que pertanyen al gènere testimonial dins del corpus literari de Levi, que és exactament Si això és un home, que es va publicar dues vegades, la darrera el 58, La treva, que es va publicar el 63, El sistema periòdic el 75 i finalment la seva darrera obra, Els enfonsats i els salvats, que es va publicar el 86, un any abans de la seva mort. Aquesta sessió vol ser, doncs, una síntesi i també de manera indirecta vol col·laborar a organitzar una petita caixa d'eines per reflexionar sobre la situació testimonial present, en la qual la presència de mitjans socials, per fer-nos pensar que tot se sap, tal com afirma Twitter, ens fa pensar també quin és el paper del testimoni. I sobretot el paper de la recepció. Anem a dir que en aquesta sessió d'avui, en aquesta sessió de Cluenda, el que m'agradaria situar-me és a les culisses d'una obra literària, és a dir, amb les dificultats que troba, les dificultats o no, que pot trobar una obra literària fins que no arriba no només a publicar-se, sinó a llegir-se.
Aquest seminari que hem fet sobre Levi, crec que a partir d'aquestes quatre obres podem afirmar, hem vist al llarg d'aquestes quatre obres, que les característiques d'aquests textos són molt precises. Primer, Levi té una voluntat fèrria d'analitzar la condició humana. Això que dic no és banal perquè es va repetint en totes les seves obres i també en les seves entrevistes. Ja en els seus petits escrits de diari, a l'estampa, té molt clar que a ell el que li interessa és escriure per analitzar la condició humana a partir del saber de la seva experiència en un camp nazi, concretament el camp d'Auschwitz-Monowitz, que és el camp on hi havia les indústries alemanes. No és el camp, pròpiament parlant, no és Auschwitz-Birkenau d'extermini, sinó que és el camp on es fabricava bàsicament cautxú i altres productes. Levi també utilitza, com hem anat veient, un estil molt concís que moltes vegades s'ha atribuït a la seva formació científica, però és un estil que ja li havia fascinat de molt jove i així ens ho fa saber quan en el sistema periòdic, el seu capítol dedicat al zinc, escriu el següent. Havíem assistit 5 mesos atapeïts com sardines irreverents a les classes de química general i inorgànica del professor P. P era un vell escèptic i irònic, enemic de totes les retòriques. Per això, i només per això, era també antifeixista. Intel·ligent, obstinat i agut, amb una agudesa trista. És a dir, és molt interessant com en aquest noi estudiant de química que té amb prou feines 20 anys, ja li interessa aquest professor que va al gra, per dir-ho d'alguna manera. I això, aquesta manca de retòrica, ell l'atribueix al seu ser antifeixista, és a dir, poc pompós, poc amant dels florilegis. Aquest suposat distanciament que aplica Levi amb voluntat analítica no fa cap ombra, com hem vist també, a la qualitat literària de la seva obra, cosa que confereix a la seva escriptura un més enllà de la informació d'esdeveniments i que aporta, jo diria, una mena de bisturí en l'anàlisi dels personatges i també de les sensacions. En els seus llibres, però, no hi manca l'humor ni la ironia, sobretot molt evident en La treva i també el sistema periòdic. L'autor construeix aplicant unes lents que poden ser familiars en el nostre context cultural perquè hem freqüentat l'obra de la novel·la picaresca peninsular, de la qual també n'hi ha mostres a la literatura italiana. Si tenim temps, al final llegiré un fragment que ja hem llegit en aquests seminaris, però ara per aportar un fragment nou, a tall d'exemple, escolteu aquesta petita descripció d'un tal Cravero que apareix a La treva, és un d'aquests personatges que apareixen en aquest camí que fan els deportats de Polònia a Auschwitz, un cop són alliberats fins a arribar a Torí, però fan una volta per tot l'est d'Europa. I es troben personatges diferents i un d'ells és aquest. I aquesta ja és la veu de Levi. El torinès Cravero era, en canvi, un brivall consumat, incontaminat, sense matisos, d'aquells que són rars de trobar i en què semblen prendre cos i figura humana les abstractes hipòtesis criminals del Codi Penal. Coneixia totes les presons d'Itàlia i a Itàlia havia viscut, ho admetia obertament, i fins se'n vantava de furts, atracaments i extorsions. Amb aquestes credencials no havia trobat cap dificultat per establir-se a Alemanya. Amb l'organització tot, només hi va treballar un mes. A Berlín, després va desaparèixer, confonent-se fàcilment amb el rerefons fosc de la xusma local. És una manera molt interessant de descriure, en un moment que Europa està totalment derruïda, recuperar aquests personatges foscos de la llarga postguerra europea amb aquest toc tan literari que pertany realment a un estil canònic de la literatura renaixentista, podríem dir. Aquí jo crec que hi ha un detall important.
Cada vegada que trobem aquestes descripcions que podríem atribuir al gènere picaresc, ho fa amb tots els personatges llevat dels butxins. Els butxins, és a dir, els nazis, els capos i els col·laboradors, no li mereixen aquests usos literaris. Amb ells, la veu narrativa no estableix cap pont amb el lector, va directe a la descripció, que és nua, i a fer una crítica frontal. En l'obra de Levi hi trobem constantment, des dels seus inicis fins a la darrera obra, i particularment a la darrera obra, una aplicació de l'ètica de la justícia, de la justesa de dir, i també una càrrega indiscutible contra el feixisme d'aleshores i del seu present a Itàlia. Hi tornaré una mica més endavant. Però potser és aquest un dels elements que fa que Primo Levi ens digui coses també avui, al marge d'aquest saber increïble que aporta l'experiència dels camps nazis. Aquestes característiques es troben al llarg de totes les obres, però d'una manera molt especial al Sistema periòdic, on és una obra a cavall de l'autobiografia, de la creació literària i també d'un homenatge a la química. La química va ser molt important a l'obra de Levi, el va ajudar a sobreviure a Auschwitz-Monowitz i també s'hi va dedicar tota la vida, va ser químic. El Sistema periòdic agafa 21 elements de la taula periòdica d'aquella època i els fa equivaler a certes qualitats de persones que han estat remarcables a la seva vida o esdeveniments. I sobretot el Sistema periòdic és també un homenatge a l'amistat. A l'amistat que, permeteu-me que llegeixi un petit fragment que tampoc vam llegir en veu alta en aquests seminaris, és el capítol Ferro, que ell dedica al seu estimat amic Sandro Del Mastro, que va ser executat per uns feixistes i amb qui va aprendre l'art de l'escalada i també a lluitar relativament, perquè eren joves inexperts, en la resistència. I a Ferro, Levi diu això: Sandro anava per les roques més d'instint que amb tècnica, confiat en la força de les mans i saludant, irònic, a l'agafall on s'aferrava, el silici, el calci, el magnesi, que havia après a reconèixer en el curs de la mineralogia. És molt interessant com hi ha constantment aquesta barreja a l'obra de Levi del fet que la creença que dominant la matèria d'alguna manera es pot arribar com un alquimista, no tant a dominar l'ànima, però sí a conèixer-la. El Sistema periòdic, recordem-ho, acaba amb el capítol dedicat al carboni, que és bellíssim i molt complex i que potser no vam destinar prou temps en aquest seminari. Per tant, li destino, com ja vaig anunciar, unes petites paraules avui. El carboni és l'element de la vida, està lligat, ens diu Levi, a tres àtoms d'oxigen i un de calci, sota forma de roca calcària, amb una llarguíssima història còsmica a les espatlles. Bé, de les estrelles. Faig un excursus aquí per recomanar el visionatge d'una pel·lícula de Patricio Guzmán, un director xilè que ara viu a París, i la seva pel·lícula Nostalgia de la Luz, que es va projectar per primera vegada el 2010, que suposo que la podeu trobar en alguna plataforma, perquè justament també tracta del carboni, de la pols d'estrelles i de la relació amb la memòria, en aquest cas, dels desapareguts a Xile. Torno al carboni. La història que desplega el capítol és efectivament la història entre científica i fantasiosa de la transformació de la matèria inorgànica en vida. Del viatge d'un àtom per mars i aigües, a les entranyes d'un falcó, a les escletxes d'una fulla, l'àtom apareix, desapareix sota el gel i torna a aparèixer per fotosíntesi. Però es pot reactivar també gràcies a la lectura, ja que un dels àtoms de carboni, ens diu Levi, és el que del got de llet es transforma i entra al corrent sanguini de l'escriptor i arriba al cervell.
i això li permet fer córrer la mà al ritme del seu pensament i posar punt i final al llibre. Aquest és el final. Aquest punt final no va ser pas l'últim que va posar Levi, però tot i així és inevitable que tingui unes ressonàncies molt tràgiques per raó de la seva mort l'11 d'abril del 1987, que com s'ha comentat abans, ara el 2022 se'n compliran 75. I també es compliran 35 anys de la primera publicació de Si això és un home. Per més que avui dia Primo Levi sigui reconegut, almenys entre certes generacions, diria jo, com l'autor de Si això és un home, sorprèn la dificultat que aquesta obra va tenir a l'hora de trobar un públic més enllà del cercle limitat de deportats d'aquell moment. Recordem que el llibre va ser publicat per primera vegada el 1947 en una editorial petita, la De Silva, portada també per un editor molt entusiasta, però que en va fer un tiratge molt curt, de 2.500 exemplars, del qual se'n van vendre 1.500, sí. I no va ser fins al 1958 que es va fer una segona publicació que va ser la que la va donar a conèixer a tot el món, perquè a partir d'aleshores se'n van fer traduccions, de la mà d'Einaudi, l'editorial Einaudi, i amb el seu editor en cap, un dels editors en cap, Italo Calvino. Amb tot, Levi va considerar que aquest llibre havia nascut mort, i ho dirà en més d'una entrevista, i la revista La Terra Vista de la Luna publicarà aquesta entrevista el 1995 perquè la considerarà important tornar-la a editar a Itàlia. Als anys 90 a Itàlia el que es donen són diversos atacs antisemites i en aquesta entrevista Levi es mostra especialment preocupat per aquest fet. Voldria resseguir aquests avatars de la recepció d'aquesta obra que avui en dia és fonamental dintre de totes les obres de Levi, perquè em sembla que pot il·lustrar el fet que allò que les societats com a grup rebutgem, acceptem o fem per passar per alt, té a veure amb decisions, és a dir, el seguit de prejudicis que componen els interessos de cada moment històric, que no estan limitades només a les capes de poder, sinó que responen a la impossibilitat d'una societat per fer front a episodis històrics concrets. És freqüent que aquests episodis, que no volem acceptar, vinguin a trencar la imatge ideal que cada societat o nació s'ha fet d'ella mateixa i, per tant, haver d'acceptar aquest passat comporta una reestructuració de l'univers imaginari que vol un esforç que de vegades no s'està disposat a dur a terme. Sabem que, com molts supervivents, Primo Levi va estar pres ja el 1945 d'una necessitat imperiosa d'explicar la seva experiència del làger. M'he corregit dues vegades. 45 és, com sabeu, quan s'alliberen els camps. I després m'he corregit dient que era el 46, però jo crec que, tal com mostra la literatura testimonial, les ganes de narrar el que està passant és molt interessant. Forma l'origen d'una angoixa bastant insostenible pel que ens diuen els testimonis, però també jo crec que l'esperança de poder narrar és allò que manté un lligam amb els de fora. Aquesta experiència de voler explicar, Levi diu que la va viure, i aquestes són les seves paraules, com un vertigen oscil·lant entre la urgència de dir i la manca d'interès d'un país que estava atrafegat a reconstruir-se. De fet, aquesta situació és un somni recurrent que explica Levi i expliquen molts testimonis, es pot llegir amb Jorge Semprún, per exemple, i d'altres. La por a no ser cregut, la por a no ser escoltat. Un cop ja de retorn a Torí, el 1946, arriba al 45, però troba feina al 46, però Levi experimenta doncs aquesta ganes de parlar. Ell, que és un home que s'autodefineix com un home tímid i bastant cohibit, es troba en el tren
anant a treballar a la fàbrica que l'ha contractat i parlant amb tothom explicant la seva experiència, el que acaba de viure. Però a la gent no li interessa gens el que ella explica. Aquesta perplexitat la trobem també textualitzada amb altres deportats de diferents nacionalitats. He esmentat Jorge Semprún, es troba en Joaquim Amat Piniella i es troba en Robert Antelme. Aquest descriurà aquestes ganes de narrar com una veritable hemorràgia de paraula. Levi té 27 anys, com he dit, el contracten a la fàbrica i allà troba un indret per començar a escriure. Ja havia escrit abans clandestinament a Monovich i també, recordeu que ho explica la Treva, havia escrit un informe amb el seu company Leonardo de Benedetti, que és metge, i per demanda dels soviètics escriuen un informe més aviat mèdic sobre les condicions higienico-sanitàries a Auschwitz. Per tant, no és la seva primera escriptura, però sí la testimonial. Comença doncs en aquesta fàbrica, a la Duco, que és una fàbrica de pintura que existeix avui. I allà no li fan massa cas, li donen un racó i ell descriu així el seu inici a la fàbrica i també el seu inici d'escriptura. Altra vegada la veu de Levi. Ningú no s'ocupava gaire de mi. Col·legues, director i operaris tenien altres coses en què pensar. M'havia estat concedit benignament un escriptori coix al laboratori, en un racó ple de soroll. Jo, nou com a químic, en estat de plena alienació, però llavors no se'n deia així, escrivia desordenadament pàgina rere pàgina els records que m'enverinaven i els col·legues em miraven de cua d'ull com qui es mira un boig inofensiu. És molt interessant, això també donaria tota una sessió per anar disseccionant les coses que implica que el posin en un racó, que ningú se n'ocupi d'ell i que el mirin com un boig, però inofensiu, és un testimoni, acaba de passar una cosa terrible a Europa. Quan recorda aquesta etapa, el 1985-86, ell presenta una de les pel·lícules que s'ha mostrat aquests dies a la Filmoteca, Quel giorno con Primo Levi, que parla amb els estudiants sobre la seva experiència, es filma la pel·lícula, però també hi ha periodistes que el van entrevistar. I ell torna als orígens d'aquesta escriptura i remarca el fet que, evidentment, el primer manuscrit no el presenta a De Silva, el presenta a Einaudi, on hi ha qui seria una amiga seva després, Natalia Ginzburg, que refusa el manuscrit. I ell, el 86, suposo que molt abans, diu que ho entén. I diu així: en aquella època la gent tenia altres preocupacions, trobar una casa i una feina, sense comptar amb el racionament, les ciutats en ruïnes, l'ocupació dels aliats a Itàlia. La gent no tenia ganes d'això, sinó de ballar, d'anar de festa, de portar infants al món. Molt interessant, sempre tot és interessant el que diu el Levi, sense haver de fer una geografia, però com tots aquests punts de vista també es podien aplicar en altres contextos. I penso en la postguerra, d'aquí, no? Malgrat això, si això és un home, va gaudir de bona acceptació amb la crítica, va ser coneguda per pocs. Italo Calvino, d'Einaudi, escriu a La Unità que acaba de publicar-se l'obra més important de la literatura de la Segona Guerra Mundial. Clar, estem al 47, eh? Però, de totes maneres, és molt interessant com es veu la guerra. La guerra es veu com un tot bastant uniforme i, evidentment, encara no s'ha descobert i hauríem de posar moltes cometes en aquest descobert el fet únic de l'extermini dels jueus, per tant, a Europa. Per tant, Primo Levi no és llegit com un testimoni jueu de supervivent d'Auschwitz.
Però el fet que, malgrat les crítiques bones, el fet que més troba a faltar Levi és la manca de diàleg amb el públic. Com que no circula l'obra, tampoc hi ha l'oportunitat de parlar-ne. Té una segona vida, com ja he dit abans, si això és un home, que és la segona publicació, el 58. A partir d'aleshores, aquest llibre ve a representar la deportació italiana. I això succeeix no només perquè ara el llibre està en mans d'una gran editorial, sinó perquè hi ha dos esdeveniments importantíssims que canvien la percepció que té el públic del passat immediat. I que són elements claus en la transmissió. El més important, el canvi generacional. Jo diria que els canvis generacionals són la peça fonamental d'un engranatge que decideix en molts casos la redescoberta del passat, la seva reformulació, la seva continuació, però també la seva negació i, en definitiva, l'oblit. Preguntar-se la raó per la qual una societat decideix recordar o oblidar més enllà dels interessos polítics específics, és a dir, on destina la mirada, on li posa llum o ombra, és un tema, per mi almenys, apassionant i que mereix molts estudis per entendre com hem rebut les coses, en aquest cas, una obra literària. Aquí només ens servirà com a exemple per si de cas algun dia ens ve de gust i pensar en la nostra també pròpia transmissió de literatura testimonial aquí en aquest país. Recordem que per què són importants els anys 60 o 70? Doncs simplement, o no tan simplement, per la recuperació del que avui diem recuperació de la memòria. Perquè es comencen a fer sentir les veus d'aquells que eren nadons quan acabava la guerra. Aquestes són les veus que realment reclamen saber, molt especialment a Itàlia, però també a Alemanya. Es vol saber el paper dels pares i dels avis durant la guerra. I una pregunta que també es fa aquí, Montserrat Roig, cap als anys 70. És una pregunta diferent. Si a Itàlia o a Alemanya la pregunta està formulada als pares, on éreu, en quin bàndol éreu a la guerra, la formulació aquí és quina és la vostra història, que no es pot saber. Però al cap i a la fi és una nova generació que es pregunta. Continuem amb l'edició i la recepció de Primo Levi, perquè dos anys després de la recepció del llibre passa una altra cosa important. El 55 ha tingut lloc la primera commemoració, els primers 10 anys de l'alliberament dels camps. I a propòsit d'això ha tingut també lloc l'organització de la primera exposició fotogràfica sobre els camps nazis a Itàlia. Tenen, i tornaré immediatament, aquesta exposició que s'inicia a Carpi l'any 1955, a prop de Mòdena, recorre tota Itàlia. Carpi no està tan lluny de Turí, però recorre tota Itàlia i va a Turí al cap de 4 anys, el 59. Fixeu-vos, són 4 anys que aquesta exposició que està organitzada per als antics deportats té una acceptació pública bastant important. Primo Levi, a l'any 60, al gener de l'any 60, és a dir, acaba d'acabar l'exposició a Turí, escriu un article a una revista que es diu Il Giornale dei Genitori, que té moltes coses interessants en la seva creació, però un dels directors de l'any 68 va ser Gianni Rodari, que em sembla que aquí va ser en el seu temps bastant conegut perquè és un escriptor i pedagog, un escriptor de literatura infantil sobretot. Aleshores, ell escriu un article en aquesta revista, Levi, i diu què passa en aquesta època que és tan sorollosa, tan burocràtica, tan mecànica, mancada de... diu, amb una retòrica mecànica feta de compromisos, escàndols i de fatiga, què passa que aquesta exposició ha tingut tant èxit? Doncs bé, el que passa, segons Levi, és que la devaluació de la paraula no és ni definitiva ni total. Hi ha alguna cosa que s'ha salvat. Trobo preciós això que diu, no? La devaluació de la paraula. I continua dient, per molt estrany que sembli avui en dia, qui diu la veritat
suscita l'interès, amb la seva ironia habitual. Qui diu la veritat suscita l'interès. Perdoneu que vagi repetint aquestes frases, però és que ja no sé si es poden aplicar en un context contemporani, almenys occidental. El moment en què Levi fa sentir aquestes paraules és molt important a Itàlia, perquè així com el 90 hi haurà molts atacs antisemites, als anys 60 hi ha una revifalla de l'extrema dreta, és a dir, del feixisme. Tinguem en compte que les noves generacions, evidentment, també són noves generacions que es creuen hereves, n'hi ha algunes que es creuen hereves del passat feixista dels seus pares. I per tant, això configurarà un panorama polític complicadíssim, i ja sabeu, són anomenats els anys de plom a Itàlia, on tant extrema dreta com extrema esquerra estaran enfrascades, podríem dir, en un terrible actes de lluita armada. Bé, aquesta exposició, que s'organitza el 1955, té com a objectiu fer entendre què és l'univers concentracionari. Una cosa que ens pot semblar molt simple, però que és molt important en aquell moment, perquè els deportats veuen que el que hi ha, a banda de que hi hagi una ignorància sobre què van ser els làger, els camps nazis, no es té idea de la diferència entre, per exemple, camps d'extermini i camps de concentració. La idea és fer conèixer això, fer conèixer la història de la deportació. Levi, en un altre article, també en el Giornale dei Genitori, ens parla que hi ha una afluència del públic tal que obliga a eixamplar l'horari d'obertura i cloenda i també a ajornar-la en el temps. I sobretot el que sorprèn molt als antics deportats és que hi ha una gran afluència de joves, gent molt joveneta, de 12, 14, 16 anys, que no venen amb les escoles, sinó venen per pur interès, no venen organitzats amb grups de classe. I el que és realment una carta que jo crec que hauria de passar a la història de la recepció, és una carta que publica l'estampa el 29 de novembre del 59 d'una noia que pel curs que diu que fa té uns 13 anys i que signa filla, la filla d'un feixista que vol saber la veritat. I diu, explica els avatars d'haver assistit en aquesta exposició. Diu que ella i els seus companys han estat realment sorpresos, que no sabien que això havia succeït, que hi ha companys que afirmen que allò és pura propaganda comunista, que aquelles fotografies no són veritat, altres que diuen que sí, que això segur que ho són. Estan confosos, explica la noia, i van als professors per trobar un guiatge. És veritat això? I els professors diuen, purtroppo, malauradament, això és veritat. I ells, astorats, diu la noia, li pregunten als professors, si això és veritat, per què no entra en el programa de classe. I els professors comenten que és que la història d'Europa ha estat massa atroç. Al final, em permeto fer esment de la petita observació que fa la noia, perquè realment ens interessa a tots els que estem implicats en l'organització d'exposicions, i diu, per cert, diguin, si us plau, als organitzadors de l'exposició que la propera vegada posin les fotografies més avall, perquè els que som més baixets no hem pogut veure les fotografies i l'he hagut de veure tres vegades, tre volte, diu. Per tant, el que s'està veient clar és el 59, a Turí, però durant tota la dècada dels 50 a Itàlia, és que hi ha un oblit total del passat recent. I que aquest oblit, confrontat a la prova, a la traça, es rep amb un total astorament. Em fa recordar també aquest astorament que narra haver experimentat Montserrat Roig quan
se n'adona a través d'aquests deportats que ella coneix, l'Amat Piniella, per exemple, que hi ha hagut catalans i espanyols als camps nazis. Primo Levi respon al cap de dues setmanes amb una altra carta a l'estampa del 3 de desembre del 59 i li diu: "Això és veritat, sí, no ho heu de dubtar, hi ha traces, només cal que aneu a visitar els camps, només cal que escolteu els deportats." I Levi, amb la seva pluma incisiva, no té cap mena de mania a atacar els professors, dient-los que quina llàstima que no hagin sabut dir altra cosa als estudiants que, malauradament, això va passar. Perquè afirma Levi, el silenci és el veritable perill. L'exposició, diu Levi, en què ell també hi ha col·laborat i fa presentacions, no està dedicada als pares, li diu a la noia. Espero, entre parèntesi, que el seu pare, encara que feixista, sigui innocent. Però el que ens interessa d'aquesta exposició és que la vagin a veure els fills i els fills dels seus fills, amb la intenció de mostrar-los, diu, el reservori de la crueltat que jau en l'ànima humana. Estem al 59, aquest reservori de crueltat que jau en l'ànima humana és aquest interès que ha mostrat sempre Levi per allò que comentava al principi, analitzar la condició humana. L'Associació de Deportats, per tant, davant d'aquesta afluència de públic, decideix fer una cosa que jo trobo extraordinària i m'ha semblat, si no la sabeu, molt interessant compartir-la. Tenen una gran iniciativa, realment. Decideix organitzar l'Associació d'Exdeportats dues jornades, dues trobades amb els joves, el 4 i el 5 de desembre, per donar-los l'oportunitat d'establir un diàleg. I el que fan és que a l'entrada d'aquestes jornades, a l'entrada del recinte, hi ha unes cartolines en blanc on els joves poden apuntar, si volen, les seves preguntes, les seves inquietuds. I els antics deportats les van llegint i van donant resposta a allò que els joves han escrit. Hi ha, per tant, un diàleg participatiu. El primer dia hi assisteixen 1.300 joves i el segon dia 1.500, especialment un dia de molt de fred i molta pluja, diuen les cròniques. Primo Levi participa, naturalment, i aquests actes constitueixen, juntament amb la reedició de Si això és un home, la seva entrada pública com a testimoni. A partir dels anys 60, doncs, Levi passa a exemplificar aquesta veu del deportat italià de manera més o menys oficial, malgrat seu, tot sigui dit. La treva, en canvi, apareix al 63, és un llibre premiat, queda finalista del Premi Estrega, i amb la treva sí que Levi ja passa a ser un testimoni considerat, a més, com un escriptor. En aquest univers literari del qual ell se'n sent sempre una mica aliè. Hi ha una dada molt interessant si continuem analitzant la qüestió de la recepció. Pràcticament tots els seus llibres, tota la seva obra literària ha merescut premis, tant els testimonials com els purament fantasiosos de ciència-ficció literaris. Però mai Si això és un home. Jo diria que és com si el públic es replegués davant d'un llibre que explica una veritat que potser no es vol saber. La treva, en canvi, és un llibre terrible, és el llibre del retorn a casa, el retorn també més cometes, però és un llibre fet i fet amable per això que jo comentava al principi, aquesta descripció de personatges picarescos, aquesta descripció de paisatges que, per més que siguin desolats, vol dir també que estan poblats per sers que intenten sobreviure d'unes maneres bastant insòlites. És una manera que té de descriure aquesta Europa que de vegades ignorem, que és l'Europa de la immediata postguerra. I és un llibre amable que comença, si recordeu, els dos primers capítols explicant els terribles dies de l'alliberament dels camps
i que això no ho veia gaire clar Italo Calvino, Einaudi continua sent la seva editorial, però que va dir que sí, que hi estava d'acord, que sortissin aquests dos primers capítols, perquè fet el llibre es llegia com una obra d'aventures. Recordeu també que existeix l'adaptació cinematogràfica. Per tant, aquest llibre li ve donat la seva fama sense que sigui una obra, pròpiament parlant, dels Lager. A partir d'aquest llibre, Levi va perdent l'interès per escriure sobre la deportació i, de fet, no ho tornarà a fer fins 20 anys després amb els enfonsats i els salvats. Valgui dir que l'única persona que en les entrevistes es va interessar d'una manera literària i testimonial per si això és un home, cap als anys 80, va ser Philip Roth, amb qui es va trobar a Londres i a Turí. A propòsit de la traducció de Si això és un home, va sortir com a epíleg, aquesta entrevista es pot trobar a la versió anglesa. Els enfonsats i els salvats es publica el 86. Levi l'està escrivint durant 10 anys i és probablement el llibre cabdal de Levi, si entenem per llibre cabdal en aquest cas, com un llibre que ens forneix elements per entendre altres obres testimonials o més ben dit per analitzar l'univers concentracionari. Hi ha llavors d'aquest llibre en Si això és un home, com recordeu, en el capítol especialment, el capítol titulat Els enfonsats i els salvats, on fa aquesta divisió terrible entre els supervivents i aquells que han mort. Levi diu que és en ells, en els morts, on es troba encapsulada l'experiència del làger, aquells que van veure la Gòrgona, diu Levi. Els altres, els que han sobreviscut, només poden donar testimoni dels morts i una visió molt parcial de el que va representar la solució final. Levi està parlant com a jueu, això no ens hem de perdre mai de vista, com a persona que estava destinada també a l'extermini. L'objectiu, per tant, dels enfonsats i el salvat és divers. S'adreça als alemanys perquè d'una vegada s'enfrontin a la seva història, diu. L'últim capítol és la reproducció de cartes que ell rep de persones alemanyes i la seva resposta. Diu també que vol trencar aquesta idea estereotipada que s'està tenint dels camps. Levi ja no vol anar a les escoles a testimoniar. Ha notat que als joves a Auschwitz els queda lluny, és una experiència sobrepassada. Se l'escolten, però és com qui escolta una història llunyana, medieval. Es tracta d'una sensació molt colpidora, de la que també han parlat molts testimonis que es van dedicar a anar a escoles, i us recomano la lectura del testimoni d'Edith Brooke, un llibre que jo no l'he trobat traduït ni en català ni en castellà, està en italià, Signora Auschwitz, Il dono della parola. De fet, d'Edith Brooke hi ha un llibre traduït en espanyol que es titula Quien así te ama. És una Edith Brooke, va ser amiga de Primo Levi, és una hongaresa jueva, supervivent d'Auschwitz, viu a Itàlia des de fa molts anys, i aquest senyora Auschwitz, que és la manera com se li adreça a un estudiant, que ella diu que és bastant malcarada, que li diu, què ens ve a explicar? Vostè, senyora Auschwitz, què ens ve a dir? I ella explica, diu que quan vaig a les escoles els estudiants m'escolten, però amb els cascos de música posats, amb un desinterès total. Bé, en aquest moment Levi ja no va a les escoles, malgrat tot, vol combatre la ignorància i creu que la manera de fer-ho com a escriptor és l'escriptura. D'aquest llibre vaig ràpidament, o no tan ràpidament, perquè em sembla que queda una miqueta de temps encara, que n'extraiem. Primer, la importància del testimoni per vestir la memòria. Això que sembla tan obvi,
És que resulta que no ho és tant, perquè si féssim un repàs de... Em sap una mica de greu fer la divisió d'un públic lector per generacions, però potser té la seva lògica. La manera com en aquests moments tenim idea del que pot haver estat l'experiència concentracionària nazi ens ve donada per recreacions literàries de persones que no l'han viscuda, molt més que no pas per testimonis de primera, a la primera persona. Això a mi em sembla que és un fenomen molt interessant que s'hauria d'analitzar molt més. Permeteu-me l'estereotip, però potser es coneix molt més el llibre El chico del pijama de rayas, em sembla que es diu, que no pas si això és un home. Aleshores, és interessant perquè justament en aquesta... formes novel·lades que són lícites, evidentment, un escriptor pot escriure del que vulgui, hi ha justament aquests elements, una certa, un cert sentimentalisme, l'aplicació d'una retòrica altament emocional que fa que el lector s'identifiqui de manera immediata. Jo no diria només o ni tan sols amb l'experiència, sinó amb aquestes frases que són emotives. De manera que aquestes frases emotives, altament elaborades, fan barrera a l'experiència. I justament, Levi, si torneu a rellegir Els enfonsats i els salvats i algunes de les entrevistes que us recomano de llegir, que les trobareu en francès, en anglès i en italià, per suposat, ell no accepta l'ús d'aquesta retòrica. Li costa fins i tot llegir certes novel·les de testimonis de primera persona nord-americans com Elijah Wiesel, perquè diu que són massa per ell novel·lats, un pèl massa, no diria ensucrat, però massa elaborats. I sobretot Levi ens diu una altra cosa que a mi també em sembla molt interessant, que un testimoni té sempre una visió parcial de la seva experiència. Justament, una de les característiques d'estar en un camp de concentració, a part de totes les vexacions, és el fet de no saber on ets ni per què ets, i per tant explicar-te allò que està passant. I per tant, Levi diu, sempre un testimoni és una visió parcial. El testimoni també ens diu, no ha de ser pas una figura venerada, jo no sóc un gurú, això ho dirà en una entrevista. Per tant, a mi em sembla interessant aquestes i moltes altres elements que podríem extreure de la lliçó dels enfonsats i els salvats per abordar la literatura testimonial de tot tipus i avui en dia. D'aquestes dues aportacions ja se n'extreuen moltes altres reflexions pel que fa a les representacions memorials en l'espai públic, per exemple. Una de les més importants és que no hem de prendre la museïtzació de la memòria, és a dir, la construcció d'espais de memòria, com un tot. No expliquen pas un tot, sinó que són un retall fet en un present determinat per explicar una experiència passada. Això és molt important perquè jo crec que indica un fet indiscutible, que és que la recuperació del passat sempre es fa per retalls i sempre queden molts marges per descobrir i no pas limitat per allò que ens indiquen els memorials dels espais públics, la literatura, el cinema, etc. És a dir, totes les representacions culturals. Levi sempre es va ressentir i afectar pel fet que la memòria dels camps s'hagués configurat de manera que la deportació fos la representació de tota experiència i que s'hagués deixat de banda el genocidi, en el seu cas l'experiència com a jueu i també el genocidi dels gitanos. L'altra aportació cabdal, com se sap, és la seva elaboració de la noció de zona grisa, que ja hem vist que s'utilitza comunament d'una manera general per indicar una moral dubtosa. La zona gris, si tornem a llegir Els enfonsats i els salvats, no pertany pas a una posició moral dubtosa, sinó molt clara. Aquella pertany a la zona gris, aquella persona que ha decidit col·laborar amb els botxins, en el cas dels camps, per fer
l'extermini possible. És a dir, aquí entren totes les persones que decideixen donar el seu cos per ús de l'extermini. No obstant, Levi és generós, diu que ell s'abstindrà de fer qualsevol judici sobre aquestes persones perquè qui realment s'ha de jutjar és el botxí. Però diu una frase que la torno a repetir perquè em sembla carregada d'un saber important, que diu: entre el botxí i la víctima no hi ha un espai buit. El buit només existeix en les utopies. És a dir, ell va lluitar sempre per una configuració dels camps que fos maniquea. És a dir, veia que els joves s'explicaven als camps considerant que hi havia els bons i els dolents. I per ell, la part que aguanta aquest edifici genocida, aquest edifici concentracionari, no és justament els pols, sinó aquest gran espai de zona gris, que és molt interessant, que jo sempre dic que remet a una metàfora ocular. És una cosa que no està clara, però que és justament aquell punt de connexió que fa possible que una maquinària continuï funcionant. Finalment, una altra de les coses que ell va repetint, els enfonsats i els salvats, i també les seves entrevistes, és l'ús que se'n fa per part de les polítiques del testimoni, tant per vestir sentiments patriòtics o de pertinença. I també perquè diu que cal diferenciar el testimoni de la víctima. En una entrevista molt simpàtica que li fa Sílvia Giacomoni a La República, el 24 de gener del 79, ell diu: no em tracteu més de deportat, jo sóc un escriptor, sóc un científic, sóc moltes coses. Sí, tinc el camp a les venes, ell parla del verí dels camps, però no sóc només un deportat. Jo crec que això és molt important perquè de vegades aquest pas immens que hem fet de configurar una persona supervivent de testimoni, és a dir, actiu, a víctima, és a dir, passiu, té molt a veure amb aquest encasellament a què hem forçat la persona que ha passat per una experiència extrema. Finalment, per portar-ho, gosar portar-ho una mica en el terreny de la contemporaneïtat, que jo no goso, això són petites reflexions que em faig, però que em queden molts anys probablement per fer aquestes reflexions, o sigui, quan la contemporaneïtat deixi de ser ara. Avui es dona un gir en les formes de transmissió, inaugurada sobretot per la òbvia proliferació dels mitjans socials, que tot s'ha de dir, ens sembla realment que impregnen totes les representacions, però no és així, conviuen amb altres formes de representació artístiques, espontànies, personals, col·lectives i oficials. Per tant, tenim una gran gamma de representacions memorials. Però si agafem els mitjans socials com a paradigmes de transmissió, avui en dia, per molt limitada que sigui aquesta visió, veiem que hi ha un encongiment de la narració, un encongiment extraordinari, en benefici de l'eslògan. L'eslògan, convertit, com sabem, en hashtag, que té el poder de sintetitzar una experiència. És un fenomen interessant, simplement el poso sobre la taula, i hem pensat molt, però el que ens sembla més interessant és aquesta capacitat per sintetitzar una experiència, fer-la, per tant, compartible i justament contraposar-la a allò que els escriptors sempre han expressat, que és la incapacitat de la paraula per explicar una experiència límit. Em sembla interessant la convivència d'aquestes dues formes de transmissió. Quan, en canvi, no és la paraula, sinó la imatge la que pren protagonisme, com en el cas també paradigmàtic de l'assassinat de George Floyd en mans del policia Derek Chauvin, és interessant, com també sabem, aquestes realitats, en aquest cas, com sabeu,
La sabem perquè una jove de 17 anys, Darnella Frazier, va veure, ella diu en una entrevista, el 25 de maig del 2020 a Minneapolis, va veure que allò ho havia d'enregistrar amb el seu mòbil, perquè si no, no la creurien. O sigui, estem també en aquest terreny testimonial que el testimoni, la paraula, sempre genera una incredulitat. I aleshores ella el va enregistrar, com sabem, i aquest enregistrament va formar part importantíssima del judici contra el policia. Però, clar, aquí hi ha un canvi molt interessant de, no sé si dir paradigma, però sí en tot cas de posició, que en els nostres dispositius mòbils també ens convertim en testimonis, és una versió del testimoni, aquell que veu el que succeeix, no? I en aquest cas el lema de Twitter, que assegura que ens fa conèixer el que passa ara mateix, ens fa també responsables del nostre saber i de la seva transmissió. Cal que ens preguntem, però a mi em sembla, si l'ús de les imatges s'allunya o tot el contrari col·labora a fer de la víctima una víctima eterna, desmereixent la circumstància històrica i per tant política de l'esdeveniment del qual dona testimoni. La víctima no és un estat moral, no és tampoc un estat escollit, contràriament al del botxí. Ho dic perquè no em puc estar aquí de criticar un reguitzell de quantitat de qualitats estereotipades que li forcem a tenir a la víctima, per exemple, fent l'equivaler a la seva capacitat de resiliència o empoderament. Com si qui ha sobreviscut a circumstàncies terribles hagués de demostrar qualitats també modèliques a seguir tant per individus com per col·lectius o fins i tot, en algun cas, nacions. Ara que la vista és l'òrgan prioritari en la nostra relació amb el món, és feina nostra procurar-nos doncs, aquest saber. Primo Levi, en una entrevista molt poc abans de morir i preocupat com estava i com va estar sempre per tots els esdeveniments històrics que succeïen en cada moment, va fer al·lusió al genocidi de Cambodja i va dir que era culpa nostra no saber-ne més, perquè d'informació n'hi havia i l'havíem de buscar. Podem afegir que hi ha una altra cosa primordial que ens ha ensenyat Primo Levi i els altres testimonis, i és que és necessari escoltar. I aquest ha estat la meva intenció, a portar-vos avui els petits avatars o grans avatars de la recepció i publicació de Si això és un home, perquè la manca de publicació vol dir també manca d'escolta. I aquesta manca d'escolta, recordeu, que és aquest somni amb què hem començat la jornada d'avui, recorrent dels deportats de no ser escoltats, reunir-se amb les seves persones estimades, començar-los a explicar el que han passat i veure com giren d'esquena i se'n van fastiguejats i avorrits. Per tant, crec que hem de continuar aplicant aquesta escolta perquè és allò que ens obre a l'imprevist, a la sorpresa i també a deixar-nos desarmats davant una història que en molts casos és insuportable. En aquests moments ho sabem, d'històries insuportables n'hi ha moltíssimes. Sense l'escolta, ho ha deixat clar Primo Levi, no hi ha transmissió possible. I és tan senzill o tan difícil com dir que nosaltres, cada generació, a cada moment, som la superfície sobre la qual s'escriu la memòria dels altres. Jo crec que aquesta és una gran lliçó. Ho deixo aquí. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Marta, per aquest repàs meravellós, per la recepció de l'obra de Levi, que ressona, no?, per malauradament tantíssim en l'Europa d'avui. Tenim una estoneta, tenim uns 20-25 minuts per conversar amb la Marta, per plantejar-li dubtes, per plantejar-li algunes qüestions. Mentre escalfem motors, a mi m'agradaria, Marta, plantejar-te
fins a quin punt, no, aquesta idea de Levi, que ell, no, el que fa la gent que deia que les paraules, que l'horror no es podia narrar en paraules, no, ell defensava que al contrari, que sí, no, que efectivament es podia narrar en paraules, i també aquesta idea tan recurrent en ell de que l'horror també es pot repetir, no? A mi m'agradaria, ja que parlem de Primo Levi avui, no, en un moment en què estem veient com certes formes de feixisme estan retornant o potser no han marxat mai del nostre continent, fins a quin punt Primo Levi ens segueix il·luminant i ens hauria de seguir servint, no, per evitar que l'horror es repeteixi. És que, curiosament, aquesta qüestió que el desastre no es repetirà, crec que és una construcció feta a posteriori i per part de la gent com nosaltres, la societat de, potser dècades després de la guerra, que no han passat per aquesta experiència. No he trobat cap text de literatura testimonial que l'autor o l'autora digui que allò no es repetirà. Sí, és interessant veure com aquesta construcció que ens fem, que per la lectura evitem alguna cosa, jo crec que és molt interessant, perquè si pensem que amb la lectura no evitem res, el que ens estem provocant, malauradament o no, és un estat d'angoixa considerable. Probablement molt semblant al del testimoni, que ens està explicant una cosa per la qual ja no hi ha remei i que ens la vol fer entendre. És a dir, clar, la literatura no avisa, i això és molt interessant amb Levi. Avisa que hi ha un reservori de crueltat a la nostra condició. O sigui, una mica, evidentment Levi és un jueu laic i així ho diu ell, però hi ha alguna cosa teològica aquí també, no? Hi ha alguna cosa de l'avisar, alguna cosa messiànica. Sí, alguna cosa pot tornar a passar. Llegint no evitem, però sabem alguna cosa que hi ha dins nostre. I amb una reformulació cristiana podríem dir que aquí hi ha Agustí d'Hipona, no? Quan explica aquesta escena terrible de l'últim sopar, no? Que Crist avisa que hi ha un traïdor, un de vosaltres em trairà. Aquest dubte que tenim sobre nosaltres mateixos. La literatura testimonial és realment incòmoda. És realment incòmoda. Ara bé, com donar-li un caire polític? És cert que quan es transmet i quan hi ha, sobretot, una intenció pedagògica en aquesta transmissió, sí que és veritat que hi hem de veure, ens hem de disfressar una mica la intenció i dir, bé, això és el que pot passar. Però com dir-ho així si ja està passant d'alguna manera? Evidentment, hi ha genocidis que estan tenint lloc en aquest moment, no? Bueno, és que Levi diu una mica això, no? El saber ens fa responsables, per tant s'ha d'actuar d'alguna manera. Però mai com a preventiu, és a dir, la literatura no és cap medicament, no? És que em fa rumiar molt això, perquè alguna vegada m'ha inquietat molt aquesta idea, com reformular aquesta idea, que realment saber no és no repetir. És una idea molt, no? Això, molt escampada, no? Vull dir que saber ens hauria de permetre, no? I que també es basa en aquesta idea de l'educació. Si expliquem Primo Levi a les escoles, potser estem plantant una llavor perquè això no es torni a repetir, i en canvi ja veiem que els propis anys 60 ja no passava. Exacte, no? Exacte. Es volia amagar. Bé, és que el que s'estan amagant són els grans secrets de la història. Tenim un gran mobiliari a Europa, no?, per amagar. I sota de les catifes, els armaris, les coves. Clar, la veritat, el que és potser més interessant i més bonic per donar un toc positiu a aquest tema és que realment estem en el segle del voler saber, estem en el segle de la memòria. Jo encara no tinc la resposta de per què aquest per què. Hi ha moltes hipòtesis, eh? Però com a mínim això ja és positiu.
Això vol dir que estem oberts a l'experiència de l'altre, a l'experiència del dolor de l'altre, i per tant ens fa més sensibles a aquest dolor. I això ja és positiu, no? I alhora la memòria també s'ha convertit en el camp de batalla d'aquests nous feixismes, no? El revisar la història, no? El qüestionar que s'obri certs capítols de la història de la pròpia Europa forma part, no? Dels propis idearis dels nous tipus de feixisme que estem... Com els anys 60. Mm. És que també és interessant veure això, no? Que als anys 60 ja hi havia una joventut armada, feixista, a Itàlia i a Alemanya, amb una altra joventut molt radicalitzada a l'esquerra, però el feixisme és una malaurada possibilitat de vida, però que tampoc podem amagar aquesta possibilitat. A mi el que em fascina de Levi és aquesta valentia per dir així som. Que algú aquests dies també ha assimilat amb la posició d'Anna Arendt, no? Quan analitza la condició humana i les estructures de poder, perquè d'alguna manera ens hem d'explicar les estructures de poder. El camp nazi és un dels extrems, però les estructures de poder autàrquiques tenen una explicació en aquesta cruesa que jau en l'ànima humana, per repetir Levi, no? Aleshores, clar, potser ser capaç d'analitzar aquesta condició humana amb valentia, crec que és un pas. Molt bé, alguna altra pregunta per la Marta? Aquí davant. Hola, bona nit, bona tarda, no sé quina hora és. Mig. Has parlat dels joves i jo només volia, com a jove de 19 anys, fer una petita reflexió. Uh-huh. Jo crec que Levi, o sigui, diu la veritat, els joves, malauradament, estem molt desinformats, però tampoc és culpa nostra, jo crec. És culpa, com a mínim des de la meva experiència, del sistema educatiu. I és que jo me'n recordo estar a classe i la Guerra Civil era un tema que s'havia d'aprovar i ja està. I no és veritat, és la nostra història. I és una història recent i a mi això m'impacta. I quan vaig tenir la sort de poder llegir Primo Levi amb 16 anys, o sigui, em va trastocar i em va canviar la vida. Perquè clar, a partir d'aquell moment vaig entendre que la importància dels testimonis va molt més enllà. I jo vaig anar a la meva àvia, que té 90 anys, és del 1930, i li vaig preguntar, abu, tu, en la Guerra Civil, d'on estaves? Clar, era una nena, però és un testimoni. Però mai m'havia parlat d'això. O sigui, hi ha una cultura del silenci que no hem traspassat i que encara existeix. I és dur i és trist i és així. Però clar, que, o sigui, i això passa a les famílies, a les escoles, i passa molt. I hi ha molta desinformació, sobretot als joves. I bé, això, només volia fer aquesta reflexió. Gràcies. No, gràcies, és molt important i és colpidor veure com les seves paraules s'assemblen tant a les d'aquesta noia a l'any 59. És que no puc dir res jo d'això perquè és un fet, no? És un fet que dieu molt joves realment. No sé, potser que obrim paraules sobre els silencis o sobre... No sé, és un tema molt gran que surt d'una manera recurrent. Però que el que és interessant és que tu dius una cosa que també diu aquesta noia i les comparacions són falses perquè estem en èpoques diferents i sou dues persones diferents. Però no s'explica a l'escola. Aquí és la pregunta, el per què. No? En un moment on fins ara teníem una explicació immediata que era la censura franquista. Bé, ara fa uns quants anys que això ja no serveix per explicar el silenci. L'haurem de trobar en altres
en altres motius. Però és bonic, em sembla, el que tu comentes, que li preguntes a la teva àvia, no? La pregunta també és una manera, una manera de dir que tu estàs predisposada a l'escolta, no? És que, bé, aquí no em vull embolicar, però gràcies. Allà darrere hi ha una paraula. Sí, bona tarda. Vull tres coses, però seré breu. Primer, dir que el fenomen de l'Holocaust és un fenomen únic. Genocidis hi ha hagut molts. Però és una curiositat que mentre que estaven fent la guerra a altres països, els mateixos militars no sabien res de lo que estava passant amb la maquinària d'extermini, no? És un fenomen que trenca motllos, o la major part no lo sabien, però en canvi la població sí que ho sabia, la població alemana, funcionaris, soldats. Bueno, però això és un dic que és un fenomen. El llibre de Levi, l'últim que va treure, que després es va suïcidar, fa una mica una menció, una mica a la raó humana, de que hi posa algun exemple com un amic Alberto, que la família no creia que havia mort. O sigui, es formulaven mentires, probablement creaven mentires, per no creure que allò que podia haver mort amb un camp de gas i creien, fa la referència, que estava a Rússia, però aquell home no va tornar mai. Vull dir que la mateixa familiars o la memòria històrica, ells mateixos l'anul·len, no volen saber la veritat i creen una altra veritat que substitueix la veritat de veritat. No? Això està a l'últim llibre. A més, també ell es porta una decepció amb les cartes que rep d'Alemanya, perquè tampoc ve una mica el que tu deies, que és com ficar la pols sota l'alfombra, no? Ningú reconeix res. O sigui, és una qüestió que tothom ho sap i que tothom no es parla. I després, per altra banda, ell no era escritor i va deixar un llegat. Però és que en aquella època hi havia escriptors i escriptors que van fugir d'Alemanya, que ja no li deixaven publicar llibres com l'Stefan Bates o el Canetti, que l'Stefan Bates també es va suïcidar perquè pensava que els alemanys dominarien el món, però penso que sempre ha hagut els mateixos escriptors de l'època tampoc van escriure gaire cosa, o sigui, no va haver-hi llibres d'ells que diguessin alguna cosa del fenomen que estava ocorrint, perquè no solament es mata gent, o sigui, el fenomen era és que segons el llegat de Levi, estava tot estructurat, o sigui, totes les persones que anaven a la mort, des que sortien des dels guetos o des de les seves cases, ja n'hi havia un plan per portar aquella gent a on tenien que anar, que inclús al començament del segle XX estava basat una mica en l'Institut Tavistock, que ja parla del tema psicològic, de com tractar les persones. Vull dir, que com ell diu, una persona que la fotien fora a casa seva, la fotien en un gueto, d'un gueto aquí, d'allà a un vagó de ganat, ficar-lo allà, clar, és que arribaven al lloc i, com ell diu, pensaven que quan arribaven al camp de concentració estava la llibertat. Vull dir que és una mica també la manipulació mental, o sigui, molt ben estructurat per part dels alemanys, no? Bueno, volia no fer preguntes, sinó dir una mica, però jo crec que és un dels millors llegats que han quedat. Els escriptors mateixos de l'època poca cosa van escriure, sent conscients del que estava passant. No? I ja està, em quedo aquí. Aquí només em permeto un breu incís per la part que em toca. Hi ha molts testimonis literaris, moltíssims, amb totes les llengües d'Europa, incloses la que ha desaparegut, el jiddisch. De testimonis n'hi ha hagut. Des de molt bon principi, i em sembla que ho vaig comentar un d'aquests dies, en el mateix gueto de Varsovia, en el moment de la destrucció, un professor, l'Emmanuel Ringenblum, es va dedicar
Ell i un grup d'estudiants, voluntaris i clandestins, a recopilar tot allò que ja sabien que desapareixeria de la cultura yiddish, des de receptes de cuina fins a prospectes de teatre. És a dir, el ser humà sempre parla, sempre escriu, sempre es manifesta per entendre'ns. Jo volia posar el punt amb l'altra banda, en la no escolta, el fet de que tinguem la percepció que no s'han donat prou testimonis, ja vol dir que ha passat alguna cosa, que aquí hi ha una esquerda. Simplement volia fer, per la part de la literatura testimonial que em correspon, a fer aquesta observació. Hola, tenim una intervenció de l'Esther, que ens segueix des de casa. Ens pregunta com aconseguir no banalitzar sobre aquestes qüestions quan treballem amb alumnes a les escoles. L'Esther té por que es puguin acostumar a les imatges, a les paraules, és a dir, a aquestes narracions. És que estem en un tema, jo crec que hauríem de fer unes jornades nacionals sobre aquest tema. Clar, és que són inquietuds que no s'han de recollir, que no es poden resoldre amb una resposta de 30 segons, que són fonamentals en tota transmissió. Aquesta ens pertoca com el gran forat que hi ha a Europa, però és que hi ha molts forats a Europa i n'hi ha d'altres que s'estan produint. Per tant, com transmetre-ho és una inquietud que jo també tinc i a la que no puc respondre en 30 segons. Hi ha dues preguntes i haurien de ser les últimes perquè hem de, a les 8 hem de tancar. Sí. Jo volia saber la teva opinió perquè no sé si ho tinc mal entès. Tu dius molta, que és molt important, no?, en el cas de Levi, l'urgència que tenia quan va tornar d'explicar. En canvi, en el cas de Semprún, el llibre que escriu ell, em sembla que es diu algo així com l'escriptura o la vida, o sigui, que ell ha de triar o escriu immediatament i decideix que no, i tarda, no sé si són 20 anys o més, tarda molts anys a escriure aquell llibre. Com ho veus tu? Perquè justament és un testimoni també molt important, el de Semprún, és un testimoni directe, i ell no pot, o sigui, jo el que vaig entendre és que ell no podia escriure, per tant, perquè li representava tornar a viure tot el que havia passat i decideix esperar molt temps i després escriure-ho. Només això. I després tenia una curiositat. Quan tu dius que en Levi li donen feina en una indústria química i el posen en un racó, com és que el posen en un racó? Vull dir, no el fan treballar o ho fan per solidaritat, dient, pobre, aquest és un... Com és això? Acaba d'acabar la guerra, eh? Les factories s'estan reconstruint. Ell dorm 4 dies per setmana a la fàbrica perquè la xarxa ferroviària no està encara restituïda, han bombardejat Itàlia. Per tant, no tenen feina per ell. Un dia el posen a fer un petit experiment químic, però encara estan construint o reconstruint la fàbrica. I li diuen, com que és un noi jove, posa't aquí i mentre poses ordre algunes fitxes, fes el que vulguis. I ell comença a escriure. Així ho explica ell. Semprún donaria per un altre seminari. És un personatge carismàtic, seductor, controvertit. L'escriptura o la vida no és el primer llibre que publica, n'ha publicat un prèviament, El llarg viatge, per tant ja és una mica construcció la seva dificultat per entendre's. Tot i que s'ha de dir que El llarg viatge passa tot dins d'un vagó de tren, el vagó de tren que els porten al camp. Bé, ell es construeix... És que no es pot parlar de Semprún tampoc en 30 segons. Però bé, sí que és veritat que ell dona sortida literària a una incapacitat de parlar que també van tenir molts testimonis per raons òbvies.
I una, molt important, que no he fet esment, és la vergonya. La vergonya, que també explica Levi, d'haver sobreviscut. Que és la vergonya també del derrotat d'una guerra i que per aquí potser també s'explicaria el fet que no hagin parlat. La vergonya d'un derrotat és això. Com portes tu una narració als teus fills, filles, als teus amics des de la derrota? L'heroi ho té fàcil. El derrotat no. Per això, gràcies al cel, el segle XXI és el segle dels moviments memorials que es rescata precisament el derrotat, la persona derrotada. Hi havia una última pregunta aquí davant, sisplau. Bueno, parlaré castellà, que m'expreso mejor. Molt bé. Yo te quería agradecer este curso, que lo he podido seguir, por suerte, porque ha sido, me parece, en primer lugar, ha sido muy interesante. Yo he leído bastante sobre cuestiones de testimonio, un poco por mis propios orígenes, y he aprendido un montón, ¿no? Y por otro lado, me parece interesante, y ya te lo digo a ti, se lo digo a la institución, poder mantener estos seminarios sobre escritores y sobre memoria, porque dado el momento en el que estamos, es fundamental. Entonces, una de las cosas que a mí me pareció muy interesante cuando volví a releer a Levi es su origen sefardí también, que también es una cultura que ha desaparecido de Sefará, de España, y que tampoco se habla mucho, excepto en los museos que están como repartidos por la geografía española. Esto por un lado. Y por otro lado, sí me parece importante señalar lo que dijo alguien atrás. El holocausto es una cosa única. La industrialización de la muerte ha sido única. Y lo que se espera es que eso, tal y como se dio, bueno, esperemos que no se vuelva a repetir, pero se ha hecho. O sea, no hay que perder de vista que primero se deshumanizó a partir de cierto uso de la ciencia, se determinó que determinados seres humanos no eran humanos y a partir de ahí se hizo un uso, se perdió toda traza humana de esos seres, o sea, se los convirtió en objetos y me parece que también esa es la diferencia entre Levi y Semprún. Semprún claro. Era alguien político, era un preso político que nunca perdió su humanidad. Entonces, esto me parece muy importante. Y como último, hay dos libros que yo creo que son muy interesantes. Por un lado, el de Sidmund Bauman sobre Holocausto y Modernidad, que explica cómo esta crueldad humana de la que tú hacías referencia se puede estructurar en un determinado momento y se puede utilizar. Este por un lado. Y por otro lado, y acabo, que te veo como... No, tranquila. Hay un libro que es muy interesante que se llama La nación y la muerte, que justamente habla de cómo el holocausto también ha sido utilizado por la derecha israelí y me parece una investigación muy interesante porque da una perspectiva que es, nos podemos acordar, pero lo que nosotros hacemos con la memoria también está vinculado a una cierta lectura del pasado y a un uso que se puede hacer. Y en este caso el Estado de Israel y su derecha utilizó el holocausto para identificar a los árabes o a ciertos árabes con los nazis. Entonces eso ha dado una aceptación de una política también genocida, ¿no? Si se me permiten, bueno, esto. Y nada más, reitero mi agradecimiento porque me lo he pasado muy bien, ¿no? escuchándote, ¿vale? Pues muchas gracias. Creo que es una autora, la de La nación y la muerte, Edith Zertal, que creo que ha estado en el CCB. Sí, pero se vino puede... Vino a presentar este libro aquí ¿verdad? Hace unos años. Sí. Pero es muy interesante que presentó justamente ese punto de vista. Això que comentaves, la diferència entre l'experiència jueva i l'experiència de la deportació política és, per suposat, fonamental. I el mateix Semprún i Levi, tots dos, especifiquen aquesta diferència. I Levi concretament diu que és el deportat polític, si us recordeu, el que es pot explicar
l'experiència d'una manera més immediata perquè respon a la seva ideologia. Com a antifeixista ha estat perseguit. Evidentment, una persona que està perseguit per pertànyer a una cultura, la incomprensió, evidentment, salta a la vista, però és molt important i moltes gràcies. Jo també he de dir que he disfrutat molt d'aquest seminari i que us dono les gràcies per aquest acompanyament tan amable i tan interessat, interessant, que heu donat al llarg d'aquest mes i una setmana. Moltíssimes gràcies, Marta. Moltes gràcies per aquesta gràcies. Oportunitat. Gràcies també. Gràcies també al públic d'avui i a l'Institut d'Humanitats per organitzar aquestes programacions tan moltes extraordinàries. Gràcies. Seguirem llegint a l'Evi i seguirem comptant amb Marta. Martí, i salutacions a la gent que ens ha seguit online. Moltíssimes gràcies.